tots avui aquí. La presidenta Francina Armengol participa en aquests moments a les tertúlies d'estiu que organitza l'Ajuntament d'Es Mercadal. Allà es troba el nostre company Felip Ariza. Bon vespre, Felip. Ha començat ja aquesta trobada. Bon vespre. Doncs fa tot just uns minuts que ha pres la paraula el convidat de la cinquena tertúlia d'avui aquí a Es Mercadal, en Ximo Puig, president de la Generalitat Valenciana. Aquí també està Francina Armengol. Aquest acte forma part d'un intens programa que ha dut a terme durant tot el dia d'avui i que ha començat ben d'hora a Mahó, on s'ha reunit amb el secretari general del Partit Socialista de Catalunya, Miquel Iceta, on ha tractat assumptes referents al Partit Socialista. No obstant, a preguntes dels mitjans, Armengol també ha volgut referir-se i ha assegurat que el govern està fent molta feina per tal que les Balears puguin aconseguir finalment una tarifa plana interininsular. Jo dia 2 de setembre tenc entrevista amb el president del govern d'Espanya, Mariano Rajoy, i evidentment li plantejaré aquestes qüestions perquè són fonamentals per a la nostra comunitat autònoma. Ara bé, tots som conscients que hi ha unes eleccions molt a propet i que jo sincerament crec que amb un canvi de govern a Espanya tindrem possibles respostes molt millors pels interessos dels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. Armengol entén que després de les eleccions de novembre, amb el possible canvi al govern espanyol, aquesta proposta, que va sorgir del Consell de Menorca, té més possibilitats de fer-se realitat.